Molt bon dia. El primer que està al costat de la població de Calella, juntament amb l'alcalde, naturalment, i els seus regidors i regidores de l'Ajuntament, és el conseller d'Interior i la Policia de Catalunya, i la Policia Mossos d'Esquadra. De fet, a Calella hi estem treballant molt, intensament, i ho seguirem fent. Avui a Calella a la comissaria, que depèn de Calella, hi ha més Mossos que mai, més que mai. I n'hi haurà més encara a l'estiu vinent, quan entri la nova promoció. Però és quelcom que hem estat fent des dels darrers anys. Nosaltres, afortunadament, hem pres una decisió que em sembla que és encertada, que és anar contractant Mossos fins a arribar a 22.000, augmentant un 25% la plantilla, perquè és imprescindible fer-ho. Perquè el cos necessita créixer, i ho estem fent, 850 a l'any. I això reverteix naturalment a tot el país, naturalment també a Calella, i fa que ajuntaments com els de ciutats, pobles com els de Calella, doncs tinguin més Mossos que mai, i més en tindran. I, per tant, estarem al costat dels ciutadans i ciutadanes. I, efectivament, jo defenso que és un país segur en termes comparatius. Ara, quan dic que és un país segur no vol dir que baixi els braços, al contrari. És a dir, això t'obliga a mantenir l'atenció i a buscar i a fer cirurgia d'aquells delictes que van creixent i buscar-hi solucions. La multireincidència és un dels problemes que té. Nosaltres vam promoure, juntament amb altres partits, modificacions legislatives en ordre a modificar i a agreujar les penes pels delictes de multireincidència. Veurem com va funcionant aquestes modificacions legislatives i, naturalment, doncs, si és necessari reajustar-les, i serem, perquè els que fan del delicte a la seva professió doncs no poden tenir emparament legal. És el típic titular que no aporta res, diguem-ne, no? Que només aporta soroll i una afirmació que, a més, podria ser subscrita per gent que no té cap interès de que se m'identifiqui amb ells, no? Per tant, jo crec que aquesta frase de l'alcalde és fruit del moment. Crec que no és el camí, diguem-ne, que s'ha de seguir, el de fer declaracions molt sorolloses. Jo crec que la seguretat vol calma, vol treball, vol arremangar-se, i això és el que farem amb l'alcalde i amb tots els alcaldes i responsables polítics del país, que és el que estem fent. La setmana que ve, crec que el dia 21, es troben amb el director de la policia, després al gener ens veurem, i per tant doncs, ens té al seu costat tota la població de Calella. Començava aquest... No només són els efectius que estan a les unitats de seguretat ciutadana a cada poble i a cada ciutat del nostre país, sinó que té uns efectius centrals vinculades a informació, a investigació, a ordre públic, que serveixen prioritàriament allà on és més necessari. Per tant, en la mesura que s'hagi d'intensificar l'activitat investigadora, l'activitat vinculada a l'ordre públic en determinats llocs, doncs fem plans específics en llocs determinats. Escoltaré naturalment a l'alcalde, com ho faig amb tots els alcaldes del país. He tingut oportunitat de parlar amb molts alcaldes del Maresme manta vegades i, per tant, doncs, evidentment que hi serem al costat de la gent de Calella. Jo crec que amb seguretat el que necessita, el que és imprescindible és arremangar-se, no? I posar-s'hi. I poc soroll, diguem-ne, poques proclames, no? A base de titulars jo crec que no s'avança. I en aquest sentit doncs, ja hi ha experts en això. Tenim experts que el Parlament i el Congrés de Diputats i el conjunt d'Europa veiem que fan de la seguretat doncs, una arma política. Jo crec que els partits centrals del país aquestes coses no les hem de fer, ens hem de remengar i posar-nos a treballar, i això els emplaço a tots. Hi ha promocions internes de llocs que uns van d'un lloc a un altre, hi ha gent que abandona el cos, hi ha gent que jubila, per tant ja ho veurem. Però hi ha un creixement i seguirà havent un creixement, perquè pensi que nosaltres hem fet 3 promocions de 850, doncs que ara n'hem tret una altra, i ara estan uns a l'escola. És a dir, aquesta setmana, després de Nadal, de festes de Nadal, entrarà una promoció nova a l'escola, que sortiran a l'estiu, i alhora estem fent una altra promoció que entrarà al setembre i tornarà a estar a l'estiu següent. Per tant, és un no parar, és un creixement que vam decidir doncs, quan vam entrar aquesta legislatura amb el govern de l'Estat i que anirem mantenint sostingudament en el temps fins passar dels 17.000 Mossos que teníem a 22.000.
És que no, per aquí no anem bé. És a dir, les coses no es resolen d'aquesta manera. I jo podria, imagini's, amb la feina que tinc, diguem, la responsabilitat política que tinc, jo podria fer un titular cada quart d'hora. Perquè imagini's, problemes d'aquestes característiques, situacions tenses, en fi, mil casuístiques. En tinc 20 al dia per fer 20 declaracions sorolloses. I això què aportaria? Més que una notorietat frívola, no? El que necessitem és buscar solucions a les coses, trobar solucions i alternatives a la gent vulnerable, fonamentalment, i fer de la seguretat una política molt seriosa. I jo crec que jo intento estar en aquesta línia i, per tant, en aquest sentit, ni em posaré a fer declaracions d'aquesta mena, per una banda, ni per l'altra abonaré aquest tipus de debats, perquè crec que només beneficien els extrems, no? I els extrems en l'àmbit de la seguretat tendeixen a fracassar sempre. L'entitat amb l'autoritat del transport, l'entitat metropolitana del transport i amb l'Ajuntament, i ens hi posem, no? I el delicte sempre té tendència a moure's, no? I per tant sempre trobarem espais en cada moment en el qual hi ha un increment, no? Perquè puntualment o conjunturalment s'adrecen en aquell indret perquè troben un forat, doncs, per poder-hi treballar, i aleshores per això dic sempre que la feina de seguretat és molt quirúrgica, és molt d'anàlisi, d'informació de què és el que està passant, de prendre el pols i actuar, no? Quirúrgicament allà on es va movent el delicte. I sí, hi ha hagut episodis d'increment en el metro en el que hi estem treballant. En termes generals, la seguretat estem en un moment en el que hi ha hagut un increment, no?, després de la pandèmia. Però és bo que també situem en quines xifres estem i on ens estem movent. Nosaltres estem per sota de Gran Bretanya en número de delictes a l'entorn del que passa a Bèlgica o del que passa a Alemanya. Això ens situa on som, no? Ahir li deien al representant de Vox, països com Hongria i Polònia no han tingut mai temps de publicar les seves dades. Segurament perquè hi ha una relació inversament proporcional entre les proclames que fan en relació a la seguretat i els seus resultats. Per tant, estem en els països en els quals ens volem assemblar, no? Ara, això vol dir, doncs, posar-s'hi, no? Posar-s'hi, ser-hi i seguir-hi sent. I fer una policia cada vegada més eficaç. No oblidem, però, i això a mi m'agrada dir-ho, és a dir, sempre dic, la meva obligació és donar solucions als problemes d'inseguretat. És el meu deure, la meva responsabilitat, i així ho faré, i així ho faig. I, per tant, assumir allò que passa i buscar-hi solucions. En dèiem de Calella o dèiem d'altres llocs. Però també vull situar on som, per una banda. I per l'altra, fer una altra reflexió. Molta part de les situacions de problemes de convivència, que a vegades no són necessàriament delictius, sinó són problemes de convivència, de mal comportament, etc. Molts dels problemes de furts, etc. Molts problemes vinculats a situacions vinculades a la droga, a l'entorn de la droga, etc. Cal trobar-lo en la marginació, en la desesperança, en els problemes socials, no? Aquesta és una realitat, també. Per tant, la política de seguretat, entesa en la seva globalitat, jo em porto una part, que és la de la reacció i la de prevenció respecte al delicte. Però no oblidem que l'educació, la salut, l'habitatge, la formació, la dignitat de la gent i dels ciutadans té una relació directament proporcional amb la seguretat. Quan una societat és més igual, és més segura. Això és així. Per tant, aquesta dimensió també l'hem d'abordar quan fem pedagogia i debat sobre la seguretat. Ara, això no em treu la meva responsabilitat, i per això sempre començo parlant de l'altre, de les mesures davant de la delinqüència, prevenció i reacció. Però també aquest debat de fons, jo crec que els que ideològicament, doncs, ens sentim d'esquerres i som d'esquerres, progressistes i creiem, doncs, en la dimensió social de la política, això també ho hem de posar sobre la taula. Ha entrat el fentanil amb força a casa nostra? No. No hi ha evidències que això sigui així i ho sabríem. No. I clar, i no sent així, no? I per tant,
estem sempre amatents, i per això hi ha una comissaria general d'investigació i d'informació que analitzen doncs, tots els fenòmens, no? Però, clar, generar alarma per després tu ser la solució, això és molt vell, Això és molt vell i té nom, no? Se'n diu demagògia. I en aquest sentit, ostres, la presidenta de la Comunitat de Madrid n'és molt experta. I hi haurà més presència de la que notarem, també, no? És a dir, hi haurà més presència que molt visual, no? D'ordre públic, d'agents de seguretat ciutadana a les grans aglomeracions. Ja ho estem veient, no? En els espais, la Fira Santa Llúcia, per posar... L'altre dia hi vaig anar un exemple d'aglomeració, no? Vaig anar dissabte passat i realment difícilment podia haver més gent a un lloc. Ho notarem doncs, també a les grans concentracions, en fi, ho notarem, i després hi haurà més presència d'informació, d'agents de paisà, doncs, vigilant. L'alerta 4, què significa? Reforçada, doncs què vol dir? Que hi ha un conflicte, no? Que hi ha persones que a títol individual, molt probablement de títol individual, poden sentir-se cridades a fer un atac a interessos doncs, d'algun país, i per tant doncs, analitzant quins són els focus de més risc, i les concentracions vinculades al culte religiosos doncs, ho són, i alguns interessos de països concrets que es poden imaginar, doncs, pel conflicte que hi ha, doncs són especialment protegits, no? I això ens vol dir que tindrem més presència i més intensitat en la nostra feina de prevenció. Seguiran els dispositius a les sinagogues, per exemple? Sí, sempre es va avaluant la necessitat, però sí, naturalment hi són. Quina és la possibilitat doncs, d'un atemptat terrorista a Catalunya en aquests moments i per Nadal? És a dir, és més probable ara que abans de la guerra? És més probable ara que abans de la guerra. La previsió que es fa és que si es produís alguna situació així seria no d'un grup organitzat, sinó d'una acció individual. Estem parlant de lo més probable, d'una acció individual, d'un atac individual d'algú amb aquells mitjans que tingui el seu abast. I aquesta, de fet, les organitzacions terroristes, la crida que fan doncs és això, qui pugui, que faci el que pugui, no? Diguem-ne. S'ha notat un augment de la propaganda en aquest sentit? Jo més enllà d'això no comento, no? Però sí que, evidentment, hi ha la tensió que es viu al planeta, no? I en particular doncs, a Gaza, doncs, mou doncs, més tensió i, per tant, més tensió, més risc en aquest sentit. Però també vull traslladar calma, no? És a dir, atemptats se n'han produït a Europa alguns, tots a títol individual en els últims anys. La policia n'és molt experta, està treballant en aquest àmbit des de fa molts anys, molt seriosament. Estem connectats doncs, amb totes les policies europees, que ens passem la informació de com estan les coses i com evolucionen. Es fa una anàlisi molt rigorós de riscs i, per tant, sempre existeix el risc, però estem en bones mans. Es va monitoritzant doncs, quina és l'evolució de les coses, la informació que es té, i aleshores les mesures i els reforços que es fan i a on es fan, no? Ja, serà la reunió número 71, crec. Ara no ho sé, però més de 70. Sí. És a dir, per tant, és ordinària en aquest sentit. I es van avaluant quin és el moment en el que s'està, quina informació es té i com es posen una mica quines mesures es prenen, que en aquest cas doncs, són posades a punt, diguem-ne, setmanals, mensuals, doncs, en funció del risc que hi ha en cada moment. No és extraordinària, diguem, en el sentit de que forma part de la normalitat del treball de la lluita antiterrorista. Conseller, un altre punt crític pel que fa al Nadal, com sap, són els feminicidis. A les festes nadalenques és una de les èpoques on sempre hi ha un repunt. En el que portem d'any hi ha hagut 56 feminicidis a tot l'Estat, 9 a Catalunya. Què estem fent malament? Bé, això són arrels profundes, no, de la nostra societat. El patriarcat existeix, sí. És a dir, la prova és que les víctimes són dones, no? I per tant, doncs, això és així. Negar-ho és molt evident, que no té sentit, més que ideològic. Nosaltres hi posem molta energia, molta força, molta presència, molt suport a les víctimes perquè denunciïn, molt suport a les presumptes víctimes perquè
perquè doncs, denunciïn molt seguiment a centenars de dones que en diferents graus es veuen amenaçades per persones del seu entorn, i en aquest sentit el cos de Mossos d'Esquadra ha multiplicat els seus esforços. De fet, hi ha una correlació. Hi ha molts dels feminicidis que es produeixen que són persones que mai han denunciat, no? En aquest sentit, es demostra una vegada més la necessitat de que les persones denunciïn situacions de vulnerabilitat, no? Perquè nosaltres, aleshores, de la mà també de fiscals i jutges, en fem seguiment i acompanyament, no? I protecció. I amb això estem treballant al conjunt de l'Estat, també al conjunt d'Europa. Són moltes les mesures diverses que es disposen, doncs, de protecció de les possibles víctimes o de les que han estat víctimes i poden tornar-ho a ser. Aquesta és una de les mesures, i hi som, no? I més que anirem creant per fer justament la tecnologia també a vegades des d'aquest punt de vista ens ajuda molt, no? Ens ajuda en molts àmbits de la seguretat i en aquest també. Li preguntava abans què estàvem fent malament entre tots. Deixi'm centrar-ho en les institucions, perquè sí que és veritat que molts d'aquests feminicidis es produeixen quan els agressors estan sota vigilància. Per tant, alguna cosa s'està fent malament des de les mateixes institucions. Sí, que en cada cas... Ara podríem analitzar-ne un a un, i es fa en cada cas. Li deia molts, i per això és un missatge que també vull traslladar. Molts dels feminicidis es produeixen en persones que no han denunciat mai. Jo crec que és imprescindible que això es faci, però per fer-ho hem de crear un cos que faci que les dones se sentin acompanyades a fer-ho. No necessàriament han d'anar a denunciar, sinó només a posar en evidència la situació que tenen per poder-les ajudar. I, naturalment, les persones que tenen seguiment, doncs nosaltres ara hem creat un sistema d'intensificar més el seguiment, d'homologar tot el país els mecanismes de seguiment per fer-los més eficaços de les persones que han denunciat o han aixecat el dit per entendre'ns, per dir que estan en una situació de vulnerabilitat, de possible agressió. Fa gairebé mig any que els Mossos van explicar que vigilaven 1 miler de potencials agressors sexuals. Quin balanç en fa d'aquesta vigilància? Bé, primer la feina que s'està fent, no? Ho deia vostè, sí. Hi ha un abans i un després. S'està treballant molt en aquest acompanyament del qual parlava abans, i també en intentar crear intel·ligència en relació a aquest tipus de delicte. Veure pautes de comportament que puguin ser homologables, per tant, posar-los tots en una mateixa base de dades per analitzar quins són els pautes de comportament, perquè sabent les pautes de comportament, que a vegades són molt similars, ens ajuden també a prevenir millor i a defensar i ajudar i acompanyar millor a les possibles víctimes. En aquest sentit, hi ha molt bona feina, i hem de seguir en aquesta direcció. Aquí, un primer matís. Nosaltres vam arribar a un acord amb la majoria dels representants del Consell de la Policia. I, per tant, van signar un acord amb la majoria de representants. Hi ha una part que no va estar d'acord legítimament amb aquest acord, i van convocar diferents concentracions legítimes, em semblen imprescindibles, les mobilitzacions liderades per sindicats. A partir d'aquí, a la darrera concentració es van produir uns fets que jo crec que representen poc el que és l'ADN del cos de Mossos d'Esquadra. I, per tant, no tinc res més a dir. Jo crec que va ser un greu error per part de qui va tenir aquest tipus de comportaments, perquè no representen el cos, no representen la manera de fer del cos, i tampoc representen la manera de fer tradicional dels sindicats que ho van liderar, però crec que aquesta reflexió no em correspon a mi fer-la. Nosaltres intentem dialogar tant com podem amb els representants sindicals, arribar a acords. Ho estem fent, ho hem fet durant tot el mandat i ho seguirem fent. A vegades les relacions laborals no són fàcils, i és normal, i tots tenim interessos legitimíssims a defensar. Ells, en concret, doncs, els drets dels treballadors, que això és un dret fonamental, diguem-ne, no? I en aquest sentit els entenc perfectament. No entenc alguns comportaments, però
la defensa braonada, diguem-ne, enèrgica dels drets dels treballadors i dels qui representes em sembla molt raonable. El que va comentar el comissari en cap va ser que qualsevol mecanisme que se'ls hi posi per davant al cos de Mossos d'Esquadra, el que fan és tastar-lo, analitzar-lo i garantir que hi hagi la traçabilitat i l'auditoria possible. Crec que aquest programari no ho garanteix, i així ho ha dit, em sembla, algunes institucions europees. Per tant, el cos de Mossos d'Esquadra no es planteja, ni s'ha plantejat tenir aquest programari. Dit això, que el cos de Mossos d'Esquadra no s'ho ha plantejat i no s'ho planteja, deixi'm dir que el problema del cas Pegasus no és el programari especialment, que també sembla ser que té dificultats de traçabilitat, però sobretot és com se n'ha fet ús. I no ens concentrem en el programari, sinó concentrem-nos en qui ha ordenat espiar gent per controlar políticament els adversaris polítics. Que això és una animalada, això és una barbaritat. És a dir, el moll de l'os és qui ha decidit utilitzar un programari per espiar adversaris polítics per tenir una informació a la qual no tens dret, que és allò que li passa a la seva vida privada, a les reunions que fa, a les decisions polítiques que pren per tenir avantatge política respecte de l'altre, ja sigui per tenir avantatge política electoral o directament doncs, per reprimir-lo i perseguir-lo políticament. Això és una barbaritat d'una envergadura colossal, gegantina. A partir d'aquí, el debat sobre el Pegasus, insisteixo, a més no hi ha debat, perquè aquest és un programari, crec, que només poden tenir-lo estats. Per tant, a partir d'aquí nosaltres ni ens ho hem plantejat ni ens ho plantegem tenir-lo. Però com està el cas de posar-li Mossos d'Esquadra a Carles Puigdemont, que s'havia de donar la petició a Madrid? Nosaltres sempre hem defensat que el president Puigdemont, en tant que expresident, té uns drets. Un d'ells és a la protecció. Passa que perquè uns agents de l'autoritat surtin de l'estat espanyol requereixen de l'autorització del Ministeri. Si no, els responsables polítics posaríem en risc, diguem-ne, la situació de legalitat dels Mossos que fessin aquesta feina. De forma que, per això, ni en l'època del president Torra, ni del conseller Samper, ni del conseller Buch, ni del conseller Elena, ha tingut la protecció a la qual jo crec que té dret a tenir. Per tant, nosaltres manta vegades hem demanat al Ministeri aquesta autorització i no s'ha donat. Novament, un dia, fa poc, el ministre de la Presidència va dir que sí, que ells creien que hauria de tenir protecció. Al minut vam enviar un escrit dient, bueno, sembla que han canviat vostès d'opinió, i en la mesura que han canviat d'opinió, escolti, enviï l'autorització perquè puguem fer aquesta protecció i estem esperant resposta.